esteu acostumats a venir a la seu de la Fundació dels Cigars de Llac, ja veieu que estem en un entorn bastant, entre cometes, modernista. I avui és la secció d'història de la Fundació Bosch i Cardellac, que jo la coordino. Intentem buscar temes històrics però que alhora interessin, cosa que costa molt. Per exemple, l'any passat vam fer un curs sobre la grip del 1918 i van sortir coses molt sorprenents perquè no era el mateix les ciutats del Vallès com era Sabadell o Terrassa o com el que eren els pobles. Però també, jo perquè no soc fill de Sabadell, per tant, també m'agrada ser internacional en el sentit que no vull ser de la ceba, ni de Terrassa ni de la ceba, ni del Vallès. M'agrada buscar discursos diferents dins de la història. Llavors, per exemple, en el segle de nous historiadors que hem anat portant des del curs passat, aquí hem tingut el discurs que fan els fills d'aquests grans fabricants. He tingut la sort de conèixer uns quants, i conec algun d'ells que li agrada la història, i per exemple hem tingut fills dels grans fabricants textils de Sabadell i Terrassa que ens han explicat la seva visió des de la llunyania que ja dona, que han passat diverses generacions. I en aquest sentit, hi ha pobles del Vallès que, per desgràcia, han perdut molta part de la seva documentació. Llavors, són pobles que llavors, després de la guerra, han tingut un canvi molt ràpid de l'agricultura tradicional a una societat industrial, amb tots els problemes que ha portat tot això. I aquests pobles sí que hi ha hagut algun historiador local, bàsicament, gent amb més bona intenció que no coneixements, que n'han fet les històries, i són de les històries que han viscut la resta. És a dir, jo com a fill de Sant Manat, si vull saber alguna cosa de Barberà, doncs haig de mirar aviam què hi ha escrit de Barberà, o de Ripollet, o de Cerdanyola. Hi ha alguns que han tingut la sort de tenir investigadors, per exemple, a Cerdanyola ha tingut el Miquel Sánchez, i a Santa Perpètua tenen un grup d'historiadors locals molt ferm, i llavors et trobes que els altres més petits, bueno, doncs ja ho veia. I llavors d'un bon dia trobes un senyor que et pregunta pels Estapé i dius, ah, molt sí, els Estapé, què els hi passa? De Cerdanyola? Dic, no, de Barberà, era aquest senyor. I dic, no, de Barberà. I llavors allò que dius, oi, aquests Estapé, sí, doncs mira, jo, un poc que sé dels Estapé de cara Estapé és perquè jo també en tinc una branca que em desentendeixo. Però clar, Barberà té una història no massa brillant, en el sentit que hi ha poca cosa estudiada. I amb aquest senyor ens vam anar cartejant, vam anar treballant, vam anar ens enviant correus electrònics, vam anar fent, va arribar un moment que vaig veure que ja sabia més el que jo, el poc que sabia de Barberà, ja no el podia ajudar. Llavors ja el remetia als grans arxius o a la gran bibliografia o autors d'altres llocs, perquè clar, un dia em va venir un tema que a mi em va deixar desfet, que és el tema d'esclaus a cases de pagès del Vallès al segle XV, que això ja és una barbaritat, en el sentit que normalment sabíem d'esclaus a les grans ciutats, o a Sabadell al segle XV, que encara quedaven esclaus que s'heredaven a el testament de l'àvia o de l'àvia. I ell va i em troba esclaus a Barberà, i allò que dius no pot ser. Et mires dues vegades a Barberà i dius, sí, sí, és un poble, són pagesos, pagesos de mas. Com pot ser que els pagesos de mas tinguin d'allò? I clar, i una darrere l'altra, i me les anava fent una darrere l'altra. Total, que arribat un dia que li vaig dir, bueno, escolta, s'ha acabat. Tot això que estàs escoltant, o estàs explicant, o em preguntes a vegades que ja no li puc explicar, ja no li puc respondre, perquè la meva història sí que és de comarca, però ja no és tan primirada, ha arribat un moment que fes el favor de donar la cara i començar a explicar tot el que has trobat, perquè ha trobat barbaritats. Llavors me n'entero que ell també ha fet una mica un camí que jo també vaig fer els meus inicis. Ell ve del món de la ciència, per tant ve de les enginyeries, i és que els enginyers sempre busquen la solució, és igual el problema, solució. I això ens fa menjar molt de paper. Jo també soc enginyer, però jo d'agrícola, ell és del món de l'electrònica,
I per nosaltres la història és aquest hobby que ens fa el contrapès de que tornem a la realitat humana, de les relacions humanes, suposo. No n'hem parlat d'aquest punt, perquè aquest punt és bastant nou, perquè no li havia preguntat mai ni el seu origen, ni la seva, ni cap on anava. Per tant, no és un historiador a l'uso, que diríem, és un historiador començat picant paper, és a dir, anant a la font màxima de la història, que són els documents, i de tot això n'ha tret unes conclusions, que evidentment jo les defenso, les certifico i em barallaré qui sigui aquí al davant, perquè és veritat, sobre la història de Barberà del Vallès, que és l'origen de la seva família. Ell ha arribat a través dels pagesos de Barberà, ha arribat a la història dels nobles de Barberà i ha arribat a unes conclusions que a vegades són una mica fortes. Que la gent de Barberà els diguis que el castell no és el castell, com es quedaran? Home, no gaire bé. Que els diguis que mentida podrida, que hi havia més d'un castell i que més d'un i un altre, i un altre, i fins a quatre de moment, venia molt. I dius, llavors, i això, i la romànica, i les cases de pagès, tot això és ho està estudiant. Però a més, ell està estudiant no tan sols el fet de que hi hagi un castell que es diu Castell de Barberà, però que no és el Castell de Barberà, sinó que és el castell de Santa Coloma, la casa de Santa Coloma. Això t'ho avanço, perquè si no... És un espoiler. És un espoiler. Però no és aquest sol, sinó no és això. A més, busca tota la gent com va anar la successió d'aquests castells, que és el que ens ha quedat en la documentació. I perquè ara hi ha un marquesat de Santa Maria de Barberà i no hi ha un marquesat de Barberà. Tot això ho ha seguit, ho ha seguit. Vull dir, i avui us en farà una mostra amb la que penso que quedareu una mica agarrativats del potencial que té la història de Barberà. I que Gatoll ja ha fet molta cosa, l'únic que està fent és obrir camins perquè no puguin dir els instituts de Barberà que no tenen història, que era un poble de pagesos. És un poble de pagesos, sí, però amb esclaus i senyors. No ho pot dir tothom, això. Vinga, endavant. Molt bé, gràcies, Esteve, per aquesta presentació. I gràcies també a vosaltres per venir i per escoltar-me una estoneta. Comencem la presentació amb aquesta primera transparència, on veiem l'escut, diguem-ne, tradicional de Barberà, amb la corona del marquès, amb les dues pinyes dels Pinous, que han tingut el marquesat durant segles, i amb aquest castell tan maco, tan formós que hi ha aquí al mig, i que espero que després d'aquesta conferència doncs, us feu alguna pregunta o que com a mínim qüestioneu una miqueta aquest castell. Vinga, si us dic que aquí al centre hi ha Barberà del Vallès, ho haureu de fer pràcticament un acte de fe. Actualment la trama urbana en aquesta zona del Vallès Occidental s'ho menja tot, pràcticament és tot continu, des de Montcada fins a Sabadell, sinó pràcticament fins a Terrassa. I ens haurem d'ajudar algunes eines digitals addicionals, no?, per centrar una mica el que és avui dia el terme municipal. Aquí enmig teniu el terme municipal de Barberà del Vallès amb els municipis que hi fan frontera. A llevant veieu com limita doncs, amb Santa Perpètua de Moguda, amb Montcada i Reixac, que és una frontera no massa coneguda per la gent del poble, perquè en fi, no és massa, diguem, no s'hi va massa sovint de Barberà a Montcada, diguem-ho així. No? Sí que és més coneguda doncs, la frontera amb Ripollet, al sud, també amb Cerdanyola del Vallès i amb Badia, una segregació de part del territori que va haver-hi a finals del segle XX. També per la part del nord doncs, ens limita amb Sabadell, Barberà. Si fem una mica de zoom al terme municipal, veurem com té, bàsicament, em vaig a simplificar molt, però de cara a centrar una mica el tiro, no? Estem parlant que hi ha uns 33.000 habitants, i la superfície del terme bàsicament està dividida en tres grans usos. Val? A l'esquerra de la vostra imatge, aviam si el làser em funciona, a l'esquerra de la vostra imatge veureu doncs, tota aquesta zona d'aquí, que bàsicament és un ús residencial, no? En aquesta zona d'aquí estem parlant de cases, de torres, i aquesta banda central doncs, estem veient doncs, edificis plurifamiliars. No? Aquí, inserit aquí al mig, veiem la presbícia, però inserit aquí enmig hi ha el casc antic, el que era l'antic poble de Barberà.
A banda i banda del Ripoll trobem un altre ús bastant comú en el Vallès Occidental, en aquesta zona, com són els polígons industrials. Unes boniques i bucòliques construccions que bueno, ens donen feina, però que estèticament, la veritat, deixen que desitjar una miqueta. Tenim polígons a Barberà, doncs, a la banda dreta, a la vostra pantalla, i també entre aquesta zona residencial que us deia i el propi Ripoll. Finalment, el tercer ús, o la tercera zona de Barberà, també molt clarament diferenciada, doncs és el Ripoll. El Ripoll que creua el terme de nord a sud i que a banda i banda hi trobem una llera on encara es conserven doncs, bé, forces horts, forces camps, forces construccions inclús que aboquen, no?, que recorden una mica doncs, l'origen rural de la població i el que va ser, no?, fa forces segles. El terme municipal de Barberà no sempre ha estat així. El terme, diguem-ne, històric de Barberà, o el terme, diguem-ne, que hi havia segles enrere, és el que veieu a la pantalla amb la línia blava. La línia rosa és el terme actual. El terme ha sofert dues grans retallades, dues grans amputacions. Una, l'any 1957, tot el barri de la Creu, on, en fi, en època una mica fosca i amb, diguem-ne, que amb formes una mica fosques, doncs des de Sabadell es va diguem-ne, annexionar tot aquest barri. L'altra retallada de superfície, una mica més petita, la meitat, va ocórrer el 1994 i bé, va ser degut a la formació, a la constitució del nou municipi de Badia del Vallès. Aquestes terres històricament havien estat, almenys les de més a la dreta, havien estat de Barberà. Bé, fins aquí una mica la descripció del que és el Barberà actual, una mica perquè hi ha gent de Barberà i gent que no és de Barberà, tan avançat a la ciutat, però bé, com era Barberà l'any 1946? Ja sabem com era el 2022, però com era Barberà el 1946? Barberà era exactament així, com veieu l'espantada a la pantalla. Era un poble bàsicament rural. Això no és Google Maps, podríem dir que això és, bueno, Franco Maps, podríem dir això. Quan Franco va guanyar la Guerra Civil, va fotografiar tota Catalunya amb el que en aquell moment era fotografia d'alta resolució. De manera que, bé, tenia una font documental importantíssima per si tornava a haver un conflicte armat, doncs saber exactament on estava tot. Aquestes fotografies, l'Institut Cartogràfic de Catalunya les ha digitalitzat, les ha georreferenciat i les ha posat a disposició del públic en general de manera gratuïta. De manera que, bé, tenim una gran sort, no?, de poder veure exactament com era Barberà l'any 1946. Alguns dels que esteu aquí ja hi havíeu nascut. Barberà l'any 1946 tenia 3.000 habitants, una mica amunt, una mica avall. Val? Aquests 3.000 habitants estaven bàsicament concentrats a dos nuclis. El nucli, diguem-ne, el que era, diguem-ne, el que avui en diem el casc antic, que havia estat el poble, que és el poble, diguem-ne, de Santa Maria de Barberà, on hi havia aproximadament 1.000 i molts, pràcticament 2.000 habitants, i teníem també, perdoneu que m'empari un moment aquí, no?, en el casc antic, es veuen bastant clar els quatre carrers originals que el van formar. El carrer Santa Bàrbara, que es va començar a formar a finals del segle XVIII, 1780 aproximadament, i llavors el carrer Migdia aquí dalt, el carrer Sant Pere al mig i el carrer Nemesi Valls més avall. Deia que en aquest poble hi havia alguna menys de 2.000 habitants, a la part de la Creu, que s'estava formant i s'anava formant lentament des del principi del segle, doncs en aquest moment, el 1946, hi havia aproximadament uns 1.000 i pocs. Val? No era l'únic lloc on hi havia habitants. Val? El poble de Barberà es forma, com us deia, a partir de finals del segle XVIII, i fins llavors la població era formada, bàsicament, era dispersa, i estava doncs, en diversos masos, no?, dispersos per tot el territori. Aquests masos, en general, arriben al segle XX ja bastant tocadets, lluny ja de l'esplendor que van tenir aquests masos cap al segle XVI, que és quan arriben a la plenitud, diguem-ne, de superfície, molts d'ells. Alguns d'aquests masos encara tenien, o molts d'ells, no?, d'aquests masos tenien usos tradicionals, no?, i seguien fent, diguem-ne, vida de pagès, i encara estaven en mans de les nissagues pageses que l'havien tingut des de segles enrere.
Estem parlant, per exemple, de Can Sant Feliu, que arriba bastant sencer al segle XX, fins Badia. Estem parlant també, per exemple, de Can Armengol, que arriba a algú més retallat, a algú que ha patit més, però encara arriba en mans, diguem-ne, de pagesos del poble. Val? Altres masos arriben al segle XX amb vida pagesa, arriben en aquest moment amb vida pagesa, però ja amb la seva superfície tradicional, amb la seva gleba, no? amb les seves terres anexionades al mas, ja molt, molt parcel·lades i ja molt, diguem-ne, venudes, arrendades, subestablertes, establertes, en definitiva, es deixen aquestes terres treballar pels pagesos que habiten el poble. D'una manera, aquest poble, la gent que viu al poble, ha de viure d'algú, ha de treballar d'algú, i treballen aquells camps que els grans masos de Barberà han anat arrendant en petites quantitats, en petites superfícies, els pagesos de la vila. Estem parlant que un pagès de la vila pot tenir una vinya de 3 quarteres a la serra, pot tenir un camp de blat de 5 quarteres al Pla de Barberà, i tot això, doncs, són petites subporcions del que havien estat, doncs, el mas de Can Armengol, Can Llobeteres, Can Llobet, etc. Altres masos ja arriben definitivament ja amb altres usos, com per exemple el que es coneixia com la Torre Estapé, que havia estat un mas però ja arriba com una casa residencial, diguem-ne, no? Per gent benestant, i bé, i també hi havia per tot el territori hi havia altres cases, no? més humils, que s'havien anat construint. Això era la Barberà de l'any 1946. Si preguntem a un pagès de Barberà, d'aquests que vivien en el poble de Barberà, no? Un pagès a l'atzar, no? Per exemple, Arminio Solernou, diu que va a casa. I li preguntem, Arminio, quins són els edificis més representatius, no? De la Barberà del 1946? Quins són els edificis més antics, els que ostenten el poder? Quins serien aquests dos edificis? Doncs bé, amb tota seguretat l'Arminio parlaria de la romànica, no? Una església bé peculiar, esbelta, amb unes pintures murals força, força ben conservades i molt bé, molt admirada, molt estimada per la gent de Barberà. També probablement aquest pagès, no? Hagués dit, doncs, aquest castell, no? que veieu a la pantalla i que coneixeu tots com el castell de Barberà. Quan de petit anava passejant per aquí, pel castell de Barberà, sempre em va semblar que era més que un castell, era un casalot, eh? O era una casa forta. És un edifici que bastant deteriorat en general, que ha sofert bastantes, diguem-ne, inclemències històriques. La més forta va ser després de la Guerra de Successió. Felip V, el rei Borbó, després de prendre Barcelona, com a acte de represàlia a tots els que havien fet costat a la causa austriacista, doncs els van sortir al castell. I el marquès de Barberà, en Josep Pinós, doncs era un reconegut austriacista i, a més, dels convençuts. Bé, el castell li van ensorrar. Llavors, tot el que veiem, doncs, és reconstruccions sobre reconstruccions sobre reconstruccions. Les darreres excavacions de la casa de Santa Coloma, d'aquest castell, no? També indiquen que l'origen és romà. O sigui, imagineu-vos, o sigui, estem parlant que ve de molt lluny tot això, no? Bé, anem ara una mica més enrere. Ja tenim molt clar, no? Com era la Barberà del 46. Ara anem, bé, 600 anys més enrere. Anem a 1330. La foto no és de 1330, lògicament, eh? Fet servir no hi havia Google Maps, llavors. Llavors, és la mateixa foto que teníem a 1946. He estat tentat de tirar de Photoshop, però no m'he atrevit. I comentaré les principals diferències. Barberà, en 1330, era un poble, era una població amb aproximadament 180 habitants. Val? Evidentment, no hi havia nucli urbà, val? Tot estava absolutament disseminat. Val? Tota la població vivia en masos, bé, hi havia el rector que vivia a l'església, hi havia els senyors feudals, val? Però diguem-ne que els pagesos que formaven el gruix d'aquests 180 habitants vivien en els masos. No? Faré una distinció, una primera distinció d'aquests masos. Podria haver fet servir qualsevol altre, però penso que de cara a el que estem veient, doncs, m'ha semblat aquesta la més adient. Trobarem dos tipus de masos: en blau, els que van arribar al segle XX, aquests que he comentat fa una estoneta, i en groc, els que no van arribar al segle XX. Els pagesos de Barberà no ho sabien, però el 1330 eren feliços, moderadament feliços.
oprimits per un senyor feudal o un altre, val? Però bé, diguem-ne que les collites eren abundants, el clima era beneficiós en aquesta zona del Vallès i podia mantenir-se masos relativament petits amb famílies relativament nombroses, però això s'estava acabant. O sigui, estem en un màxim també de la Corona d'Aragó, un màxim diguem-ne de plenitud econòmica, d'expansió geogràfica, però s'estava acabant. Tres anys després, l'any 1333, els pagesos no ho sabien, però el 1333 seria l'home l'any primer. Primer any de molt males collites, el clima va canviar sobtadament, es va refredar, va deixar de ploure, les terres van començar a ser menys productives i va començar la fam. L'any 1348, 18 anys després, va arribar la Pesta Negra. La Pesta Negra arriba amb una primera onada, el 1348, però després arriba amb successives onades. Ara ja sabem el que és això, les onades i els virus i tot això. No? Bé, doncs arriba, cada 8-10 anys arriba una onada que va matant la població i van arribant onades fins ben entrat el segle XV. La Pesta Negra es carrega aproximadament, bé, aquí hi ha debats, no? Hi ha zones, però es carrega aproximadament el 50% de la població. Hi ha gent que diuen que, bueno, que 30, 40, depèn una mica de la zona, si és rural, si és urbana, va per zones, però anem a suposar que 50%. I això no s'acaba aquí. L'any 1356, Pere el Cruel, el rei de Castella, decideix bé, provocar una mica el rei Pere el Cerimoniós i entra en guerra Castella contra la Corona d'Aragó. És a dir, aquesta gent ara encara són una miqueta feliços, però d'aquí no res, doncs tindran fam, tindran pesta i tindran guerra. Tots els genets d'apocalipsis, no sé si me'n deixo algun. Bé, això portarà a que molts d'aquests masos desapareguin. Al final, clar, si la gent mor, doncs no pot treballar, no pot viure. Llavors, molts d'aquests masos, entre finals del segle, la segona meitat del segle XIV i principis del XV, doncs esdevenen rònecs. Això és un fenomen prou conegut, el que seria la Catalunya, sobretot, vella, però no havia estat estudiat tampoc a Barberà. I aquest que veieu a la pantalla és un primer intent, no?, de posicionar aquests masos rònecs en el marc dels masos que coneixíeu. Els masos que coneixeu, diguem-ne que són els blaus, no? Diguem-ne que bé, la majoria d'ells, o molts d'ells, tenien altres noms. Si ens mirem, per exemple, Can Sant Feliu, que tenim aquí, doncs era conegut com el Mas Alió. Val? Can Armengol, que tenim aquí, era el Mas Illes, posteriorment va ser el Mas Borrull. Val? Can Llobet, que el tenim aquí dalt, en aquest moment es deia Mas Esteve. Val? Molt en amistat, a més, amb el Mas Estevé, que el teníem aquí. Els pagesos es barallaven contínuament els uns amb els altres. També teníem Can Gilivell, per exemple, sembla que és aquest, que en aquell moment es deia justament Mas Llobet, com es va dir el Mas Esteve posteriorment. En definitiva, teníem alguns masos que havien canviat de nom, és a dir, que teníem un nom original que amb el pas dels anys va evolucionar, i n'hi havia d'altres que s'han conservat, com per exemple doncs el Mas Rebella, el Mas Llobateres, no? El Mas Gors, el propi Mas Esteve. Respecte als masos rònecs, què succeeix? En el moment en què queden deshabitats, els pagesos del costat què fan? Doncs, ostres, se'ls intenten quedar, les terres se'ls intenten quedar i fan. Provoca que els masos supervivents doncs, es vagin fent més grans, no? Perquè es queden aquestes terres que han quedat ermes. Així doncs, ens trobem, per exemple, que en Mas Cases, que està aquí, doncs, se'n queden els pagesos del Mas Esteve. El Mas Fonollà, que no es veu, però està aquí, doncs se'l queda el pagès, diguem-ne, se'ls queda el Mas Estevé. El Mas Martorell, que tenim aquí, doncs se'l queda el Mas Savall, que era el nom antic del Mas Planes. I això succeeix pràcticament amb, bueno, pràcticament amb tots els masos. No? Aquí al Pla, just abans del Ripoll, doncs tenim aquí el Mas Martina, el Mas Coscó, el Mas Horts, on les terres acaben repartides entre Can Tintoré, entre Can Gili i Can Armengol. Bé. Anem al nucli de la qüestió. Si a l'any 1330 li haguéssim preguntat a un pagès d'aquests masos, no?, que habitaven aquí, doncs el mateix, no?, que li vam preguntar l'any 46, no?, quins són els edificis representatius més històrics que sustenten el poder de Barberà de 1330, ens haguessin dit també, doncs, sense cap mena de dubte, probablement, no?, vivia el rector i el rector era un petit senyor feudal també, doncs l'església. No? No haguessin dit la romànica perquè tenia un altre nom, òbviament, però hauria dit doncs, l'església parroquial de Santa Maria, la Santa Maria, l'església, etc. També haguéssim anomenat aquest edifici que hem parlat abans, però haguéssim dit que és la casa de Santa Coloma,
no haguessin dit Castell de Barberà. Haurien anomenat també el Castell de Barberà, val? Però l'haguessin posicionat aquí dalt, per sobre de la Romànica i tocant a Sabadell. I haguessin dit doncs, que són dos edificis diferents. Però també haguessin dit un tercer castell. Haguessin parlat del Castell de la Riba. I també haguessin anomenat la Casa de la Torre, val? També una casa forta. Llavors, una mica, què està passant aquí, no? Perquè al segle XX, i vosaltres mateixos, que molts viviu a Barberà, doncs parlem d'un castell, i l'ubiquem aquí, la foto de la casa de Coloma, i en canvi en 1330 doncs, es parlava de quatre castells. No? Què està succeint? Bé, intentarem anar-ho esbrinant, no?, durant el que ens queda de presentació. Tot el que veureu ara és fruit d'una recerca que fa molts anys que dura, no? L'Esteve està explicant-ho, una recerca d'un ignorant de la història. Vull dir, realment tot això s'ha anat forjant a base d'anar veient documents originals i d'algun cop de sort. Diguem que el que veureu avui bàsicament ve de dos fonts principals, les que veieu en groc. Aquesta referència, la primera, és un judici de la Reial Audiència que es conserva a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. I el segon punt són diversos pergamins que es conserven a l'arxiu privat del marquès de Barberà i que es poden consultar a l'arxiu de Vilassar. El marquès de Barberà actual, la veritat és que és molt conscient del fons patrimonial que té i ha fet un gran esforç en tenir-ne cura, en digitalitzar-lo i en fer-lo accessible doncs, al públic en general. Ha digitalitzat un fons de 10.000 pergamins, tremendo, enorme, dels quals 180 aproximadament doncs, són de la primera història de Barberà. És inèdit? Bueno, estava allà, jo crec que fins ara ningú s'ho havia mirat, ningú li havia donat un cop d'ull. Com deia, la primera font i la més important és un judici. Una nit que l'Esteve em va... Perdó, fotre demà de llet, no? Perquè em va fer veure que el Castrum Barberà, no, que el Castell de Barberà i la casa de Santa Coloma no eren el mateix, doncs vaig tenir una nit d'insomni tremenda i bé, vaig començar a mirar amb l'iPad, no? Vaig començar a buscar aleatòriament al Google per paraules clau i l'atzar fer que trobés aquest document. Això és una mena de pamflet, una mena d'opuscle publicat al segle XVIII i que, bé, diguem-ne que discuteix sobre qüestions jurídiques d'un judici. No? La col·lecció és enorme, n'hi ha moltíssims, n'hi ha centenars, si no milers, es conserven pràcticament tots. Sobretot és discussió jurídica pels doctors en lleis de l'època, doncs, per tenir més arguments o menys, per tenir jurisprudència, en definitiva. No? Quan veig aquest document, i començo a llegir, no? Ara no seré capaç, perquè posar les ulleres, però bàsicament és un instrument de venda d'un castell, no? Diu que Ramon de Barberà li ven el castell de Barberà recordar que Bernat de Ribes l'any 1320, està tot en llatí el que ve al final. Va. Clar, quan veig això dic, ostres, no tinc documentada cap venda de cap castell l'any 1320, això deu portar-lo. No? Vaig anar estirant el fil fins a localitzar a l'arxiu de la Corona d'Aragó l'expedient que contenia el judici al qual feia referència. L'expedient és un totxo de 1.600 pàgines, amb aquesta alçada. Vaig agafar un mal d'esquena tremendo, el dia que vaig revisar perquè no podia llegir, m'havia de posar dret, i anava passant pàgines. I el que vaig trobar va ser això. El judici va durar 223 anys. Va començar el 1533 i es va sentenciar el 1756. I van intervenir 6 generacions successives de demandants i de demandats. O sigui, imagineu-vos, a vosaltres presenteu una demanda o sou demandats, moriu, el vostre fill, el vostre net, el vostre besnet, el vostre rebesnet, i la sentència la rep el fill del vostre rebesnet. Doncs això va així. No? La raó de fons és una venda irregular que va fer un personatge, Joan Maurici de Ribes, a Pere Ramon de Vilanova, el 1460. Veurem una mica més de detall d'on ve això. El judici dura tant perquè els Pinós, que tenen poder i estan prop del poder, doncs intenten retrasar la sentència. El que s'hi juguen és tot el poble, bàsicament. El Castrum Barberano, la jurisdicció, el terme i tot el patrimoni amb masos, no?, i terres que tenien associats. El que ens interessa per això d'aquest judici és que conté moltíssima documentació inèdita de Barberà del Vallès. Per què succeeix això?
com que dura tant el judici, una part i l'altra comencen a fregir el jutge amb documents que pensen que defensa les seves posicions. I aquests documents són transcripcions, molts cops, de documents absolutament perduts del segle XI, del segle XII, perquè pensen que convenceran el jutge de que vagi cap a les seves postures. Aquesta, com deia, és la font principal. Ara necessito fer una mica de... necessito donar-vos dos petites transparències d'història, per centrar una mica el tiro del castell. Començo el 1711, podríem començar amb els romans, però comencem el 1711, perdó, el 711. El regne visigòtic està aquest any, no, el 711, amb una crisi potent, una crisi important, no, a nivell econòmic, a nivell social, política, i els musulmans, doncs, entren, en 10 anys conquereixen tota la península ibèrica. Van tan forts que penetren també el que és l'actual França, i que abans era una província visigòtica, no, la Septimània, no, Carcassona, Narbona i Nims. Els francs, que també s'anomenaven Imperi Carolingi, una mica veient que venien molt forts des del sud, doncs reaccionen i comencen a conquerir aquests territoris que els musulmans se n'havien apropiat tan ràpidament. La Septimània cau en poder franc l'any 759, segueixen baixant, Girona la conquereixen l'any 759, segueixen baixant, i Barcelona és conquerida l'any 801. Hem de suposar que el Vallès Occidental, la zona en la que estem, aproximadament també va ser conquerida aquest any. Bàsicament per la proximitat de Barcelona, per l'accessibilitat, més o menys hauríem de suposar que Barberà també va ser conquerida pels francs aquest any. Què es fa llavors? Bé, els francs, doncs, articulen la marca hispànica, és prou conegut, no? Vull dir, s'acaba subdividint les terres en comtats, al capdavant de cada comtat s'hi posa un funcionari, que és un comte, hi ha diverses baralles entre llinatges, i finalment acaben, diguem-ne, imposant-se una línia genealògica de comtes, no? Que són els futurs comtes reis de Barcelona, de Catalunya. I bé, amb la no renovació del pacte de vassallatge de Borrell II, doncs, diguem-ne que aquests comtats passen a ser formalment, no de facto, independents de l'imperi carolingi. Fixeu-vos en l'abans de la frontera, eh? És una mica el quadre de la fotografia de la dreta. L'any 800, quan es conquereix Barcelona, la frontera de l'Àndalus bàsicament està en el que és l'eix Llobregat-Cardener. L'any 992, fixeu-vos on està, eh? Abans una miqueta, però tampoc estem parlant que van ser gaires quilòmetres. I l'any 1100 arriben a aquesta petita protuberància d'aquí, que és Tarragona. És a dir, necessiten els comtes catalans 300 anys per recuperar la terra que hi ha entre Barcelona i Tarragona. No és fàcil, l'imperi musulmà és fort, és realment un exèrcit potent i a més que van atacant i contraatacant, tenim el cas del Mansur, etc. Llavors, per articular aquesta zona de frontera i per defensar-la, doncs, es construeixen, doncs, una pila de castells, no? A mesura que aquesta frontera va avançant, no? Una mica el protocol és: conquereixo les terres, hi envio pagesos, hi envio un funcionari, un vicari, amb els rendiments dels pagesos i amb el seu esforç, doncs, construïm un castell que serveix per defensar la zona conquerida. Si fem zoom, no? Si fem, ara farem una mica de zoom en aquesta zona, que és la marca manresana, val? Doncs veurem una mica amb més detall això que estem parlant. Diguem-ne, en vermell tenim els castells que estan documentats abans de l'any 992, la frontera avança, sembla cap a l'esquerra, i apareixen nous castells, no? Documentats, doncs, abans de l'any 1076. Val? Llavors, fixeu-vos que aquests castells tenen un terme associat. Val? Llavors, això el que és anomenat és castell termenat o canto o castro. Un castell termenat és un castell amb un terme o territori associat. Aquest territori, doncs, inclou tot el que hi ha en aquest perímetre, en aquesta superfície. Inclou viles, masos, altres construccions, etc. Aquests termes, a grans trets, són els que han arribat als nostres dies. És a dir, dels termes municipals, en bona part, són pràcticament calques d'aquests termes castrals, diguem-ne, de medievals.
El conjunt de tots aquests termes castrals forma una divisió, una primera divisió administrativa de caràcter civil, que, com us deia, doncs, pràcticament arriba als nostres dies en quant als talls, no, d'aquests termes. Algun segle més tard, entre l'11 i el 12, al Vallès es construeixen noves esglésies, es defineixen amb molta precisió, no, la consagració d'aquestes esglésies, d'aquestes parròquies, i hi ha una segona, diguem-ne, xarxa administrativa religiosa, que serien aquestes parròquies. Les dues xarxes coexisteixen, tot i que no estan realment alineades. Per una banda, un castrum, un castell termenat, un terme, pot tenir N parròquies, és a dir, en el cas de Barberà, doncs, el terme, doncs, té una parròquia, la parròquia Santa Maria de Barberà, però altres poblacions es poden trobar en situacions, doncs, que, per exemple, Cerdanyola, doncs, té una parròquia i mitja, perquè la parròquia té la parròquia de Sant Martí, però també té mitja parròquia de Sant Iscle de les Feixes, que és compartida amb Montcada i Reixac. Val? I, per exemple, Sant Cugat, doncs, té 5 o 6 parròquies històriques. Llavors, bé, diguem-ne que no tenen els mateixos límits, estan solapades, però en qualsevol cas les dues organitzacions se superposen i articulen el territori. Què és, doncs, el Castrum Barberano o el Castell de Barberà? Bé, doncs és el castell termenat que administra el terme de Barberà. Bé, amb totes les possessions que hi ha a dintre, masos, molins, terres, fortaleses, etc. Tot allò que queda dins del perímetre, tot allò que queda dins del terme, és, diguem-ne, responsabilitat de l'administració del Castrum Barberano. Aquest castell està documentat, això és una dada coneguda, l'any 1005, quan Guitart, probablement un vicari al servei del comte de Barcelona, cedeix el castell en el seu testament a dues esglésies, i això s'acaba consolidant amb el bisbe, no? El bisbat és qui acaba tenint el domini directe superior del castell de Barberà. Tindrem també senyories intermitges, que us estalviaré ara per no fer més llarg del necessari l'explicació, com són els Xammar i els Moncada. Realment desconeixem si aquest castell es va construir mentre avançava la frontera o ja a la rereguarda. Hi ha historiadors que diuen que els castells del Vallès, la primera notícia és molt tardana i que podria ser, diguem-ne, que s'estés copiant, diguem-ne, en segles més moderns, aquelles xarxes castrals que s'anaven, diguem-ne, construint durant l'avanç de la frontera. D'altres historiadors diuen que simplement és que s'han perdut les referències documentals i, per tant, no sabem, en el fons, quan es va construir. Una qüestió important és que aquest castell, aquest Castrum Barberano, s'ensorra. S'ensorra aproximadament a principis del segle XV i per alguna causa que no coneixem. Podria haver estat una riuada, podria haver estat un terratrèmol. El 1448 va haver-hi un terratrèmol tremendo aquí al Vallès que va ensorrar diversos castells. Està documentat que es va ensorrar el castell del Papiol, de Sant Benat, de Montornès, 4 o 5 castells van de terra. Podria haver estat un episodi bèl·lic o inclús simplement una construcció deficient. I jo crec que ja ha quedat bastant clar, però aquí perquè quedi més clar encara, aquest Castrum Barberano no és la casa de Santa Coloma que actualment es coneix com a Castell de Barberà. Són edificis diferents, molt allunyats l'un de l'altre. On estava, doncs, aquest Castrum Barberano? Això ja és, el que veieu en pantalla ja és el material d'aquest judici, no?, que us deia, no?, que he localitzat a la Reial Audiència. Doncs bé, amb aquesta referència que veieu, en 1533, això són unes al·legacions que fa la part demandant, ¿vale? Doncs diu així, no? Posa que el castell de Barberà està avui en dia enderrocat, per quan ha gran temps que el tossal sobre el qual estava dit castell edificat s'és esbalsat i esmunyit, de manera que la major part dels fonaments són caiguts costa avall, de manera que avui no s'hi mostra sinó que una part de paret o trossos de paret. I això és merda. Ens està dient que aquest castell, bé, estava sobre un pujol, sobre un tipus d'elevació, i aquesta elevació s'ha esmunyit, i el castell ha caigut. Segueix, diu, posa que dit castell de Barberà estava edificat sobre la riera de Ripoll, prop lo molí que avui és d'en Gorgs. És el molí del Gall. Aquesta data era propietat d'en Gorgs. D'ahir terme de Barberà, entre la iglesia de Barberà i la vila de Sabadell. I això és ver.
bé, sabem que està prop del Molí d'en Gors, Molí d'en Call, vale? I entre la romànica i el terme de Sabadell. Finalment diu, posa que dit castell o els trossos de paret que avui se mostren en aquest estan de tal manera que es pot indicar que ha més de 100 anys que dit castell està derruït. I això és ver. Bé, què ens està dient? Doncs que el castell està enderrocat, que estava a prop del Molí del Gall. Bé, veiem una mica el que veiem. No? La zona que està retratant és aquesta. Val? A l'esquerra, 1946, a la dreta, l'actualitat. El punt vermell, al nord, el punt vermell és el Molí del Gall, val? I el punt blau és l'església de Santa Maria de Barberà. Val? Llavors, bé, la zona, diguem-ne, que està descrivint és aquesta zona, m'ho poso aquí en 2022, és aquesta zona d'aquí, on, diguem-ne, diu que està sobre el Ripoll, per tant, hem de pensar que està a la part de dalt, diguem-ne, del marge, no?, que encara avui hi és, prop del Molí del Gall, per tant, com que diu prop del Molí del Gall, doncs hauríem d'entendre que està més a prop del Molí del Gall que de la romànica, per tant, hauríem d'estar parlant d'entre aquí, probablement, i aquí, vale? entre aquestes dues zones. Vale? A més, diu que està ensorrat, vale? Amb el qual dius, bueno, veiem, això igual és justícia poètica, no? Perquè fixeu-vos que després de la segregació del barri de la Creu, no? La frontera amb Barberà és aquest semicercle, i dic, bueno, si al final queda algú i es van tornar, doncs mira, tu, les runes van tornar a Barberà, tu, mira, veus quina sort. Doncs, bueno, si ens queda algú, igual el trobem aquí. Bé, la zona de què estem parlant és aquesta. És una zona massa bucòlica, s'ha de dir, de Barberà. Val? És una zona, en general, bastant deteriorada. És, que una zona, és una mica una zona de ningú, no? Entre Barberà, Sabadell, una mica entre la carretera que va de Santiga a Sabadell. Està ple tot d'horts, penso que il·legals, de barraques, està tancats, no? Que no, pràcticament no pots entrar, intentant anar-hi algun dia per aquí, la veritat és que és complicadíssim passar, no? Barraquisme. Parlant amb Esteve, amb la Teresa, pensem que, bé, probablement aquí on veieu els dos semicercles, doncs serien les zones on més probablement doncs, podria estar localitzat el castell. Per una banda, el de dalt doncs, és un sortint que hi ha, amb la qual, bé, el Ripoll aquí, no ho he mostrat abans, però el Ripoll, diguem, arriba i fa una petita curva, de manera que, bé, en aquest sortint es maximitza la vista cap al nord i cap al sud. Per altra banda, aquest circ natural que veieu a baix, doncs, probablement sí que és llavissada a causa d'alguna riuada o de moltes riuades, no? Per tant, també pensem que podria ser aquesta zona d'aquí, doncs, susceptible, no?, de que fos també la zona on estava el castell. En qualsevol cas, s'hauria de fer algun tipus de prospecció o intervenció per acabar de veure si es conserva alguna cosa que és molt poc probable. Bé, com era aquest castell? Bé, aquest castell era així, no? Tornava al judici. El castell de Barberà és castell termenat, és a dir, castell amb terme, amb territori, val? Amb torres i vallejat. Val? Vallejat vol dir amb fossars. Amb aigua, amb dits valls, és a dir, amb aigua en els fossars, amb pont l'abadís, com a castell i fortalesa se coneix, i encara avui se pot veure a l'ull. Bé, prou maco, no? Torres, aquí, fossars, ponts l'abadissos, de pel·lícula, un castell de pel·lícula. Bé, qui eren els senyors del Castrum Barberano? Doncs bé, són aquests que veieu a la pantalla. El primer, l'Agustí Palau ja el va identificar, eren en Guitart, no? Hi ha uns documents a l'Arxiu de la Catedral de Barcelona on hi ha un testament i és la primera menció al Castrum Barberano. Bueno, probablement era un vicari, eh? L'afirmació no és gratuïta, hi ha documents anteriors al segle mil on hi ha un tal Guitart amb un tal Podesín i amb el comte Ramon Borrell, llavors parlant d'unes terres que anys més tard aquestes terres les tenen el Santa Coloma, el qual, bé, és probable que tots plegats fossin els mateixos, només probable. Aquí ja fem un petit incís sobre els cognoms catalans. Fins ben entrat al segle XI, quan trobes documents notarials, la gent, diguem-ne, se l'anomenava pel nom de vila. Guitart, Pere, Ramon, Jaume, Josep.
A partir de meitats, sobretot del segle XI i primer, amb la gent, diguem, amb cavallers i nobles, doncs s'adopten el que es diu cognoms patronímics. És a dir, es posa el nom de pila seguit del nom del pare. En aquest cas, Adalbert Guitart vol dir Adalbert, fill de Guitart. Berenguer Ramon vol dir Berenguer, fill de Ramon. Amb el pas dels anys, en el cas de Barberà, doncs això, tinc apuntat l'any, però no el recordo de memòria, però doncs que era 1100 i pico, 1150, no se me'n recorda, doncs apareixen els cognoms actuals. Els cognoms actuals, en el cas dels nobles, dels cavallers, doncs fan referència doncs, a una propietat, a un lloc d'origen, en fi, a qualsevol aspecte generalment del seu patrimoni. En aquest cas, doncs, Ramon Berenguer de Barberà, se'l comença anomenant Ramon Berenguer de Castrum Barberano, del castell de Barberà. Va passant els anys, s'elimina el Castrum i queda Barberà com a cognom. Conviuen no? el patronímic durant la temporada amb el cognom, diguem-ne, nou, però a mesura que van passant els anys doncs ja queda el cognom Barberà. Per tant, ens hem de quedar amb una primera dada, i és que en el Castrum Barberano s'origina el cognom Barberà. No? S'origina el cognom Barberà. En 1320, bé, durant tota, no aniré passant per tots els Barberàs perquè us farà molt avorrit i pesat això, però sí que és important saber que els Barberà tenien interessos, s'havien anat construint interessos a altres poblacions, sobretot al Penedès. No? Llavors, en un moment donat, doncs, decideixen vendre's el castell, no perquè desapareguessin, no, simplement doncs, perquè havien tingut altres interessos. Val? Llavors Ramon de Barberà, el 1320, es ven el castell a Bernat de Ribes. És aquella escriptura que us vaig dir que vaig trobar un dia de matinada. No? Llavors arriben els Ribes al castell de Barberà. Els Ribes bé, fan un mal negoci perquè el Bernat i el Berenguer encara estan força actius, se'ls veu intervenint en moltes escriptures, però clar, el castell se'n va a terra, s'ensorra. Llavors bé, es veu clarament com perden la presencialitat almenys. Val? I deleguen molt en batlles i bé, comencen a perdre sobretot responsabilitats. Finalment, el 1460, Joan Maurici de Ribes, un capellà, ven el castell de manera irregular a Pere Ramon de Vilanova. Per què irregular? Doncs perquè el seu pare li va deixar en testament el castell amb la condició que tingués fills. Però ell va i fa capellà. Llavors, una de les nebodes és la que origina el judici. Diu, ei, tu te l'has venut però no te'l podies vendre, me l'havies de tornar a mi, per la clàusula testamentària anterior. Bé, quedeu-vos amb aquestes dues idees. El Castrum Barberà s'origina com un nom Barberà i es ven dues vegades, el 1320 i el 1460. Vinga, ara anem al segon castell. Hem vist el primer, anem al segon. El segon és la Casa Santa Coloma o el Domus de Santa Coloma. I està molt clar que són dos edificis. Quan veus documents anteriors a 1460 no hi ha cap mena de dubte. Totes les confusions són posteriors i ja veurem per què. Anterior al 1460, que és quan hi ha aquesta consolidació, diguem-ne, o és Domus de Santa Coloma o és Domus del Castrum Barberano. Val? En aquesta casa s'origina la nissaga dels Santa Coloma, val? I és el que avui en dia coneixem com a castell de Barberà. Val? Aquest alou ve d'antic. És un alou que probablement, com dèiem abans, té un probable origen romà. Aquest estiu sembla que hi haurà unes noves excavacions bastant més àmplies en el castell de Barberà o a la casa de Santa Coloma, hauríem de començar a dir ja, i veurem, aviam, si tot plegat es confirma. Es forma al segle XI a partir de cinc propietats, aquest alou original que sembla que passa per herència no? d'Udesín, algun fill d'Udesín. Udesín és un personatge, bé, prou present no? en documents anteriors al segle I i que sembla que podria ser un jutge, com deia abans. Un jutge que seguia a la cort del comte de Barcelona mentre anava impartint justícia pel territori. Es van fer, entre 1026 i 1066, fins a 4 compres per part de la mateixa persona, un fill d'Udesín, fins a acabar de configurar aquest alou. A la banda de baix, a la dreta, veieu una mica la zona, diguem-ne, tradicional. La zona tradicional de l'alou és aquesta d'aquí, en vermell és l'ubicació de Casa Santa Coloma. Aquí, masos que formaven part, el Mas Guitart, Mas Lovell, etc., masos que són rònecs.
aquest alou d'aquí és l'alou de la torre, ara ho veurem, no? Tot el que és el domini de la torre, i aquests són diferents molins, terres, etc., que van anar comprant i que van anar concentrant-se en aquest alou. També després hi ha transaccions, vull dir que al final també alguns se'ls venen. Bé, qui eren els senyors de Santa Coloma? Bé, això està bastant ben descrit ja per Jesús Alturo quan va analitzar l'arxiu antic de Santa Anna, i és una cosa que es coneixia dins de la historiografia de Barberà, diguem, la zona més primera, no? El primer color, no? El que va fins a 1252, doncs està bastant ben descrit i bastant ben estudiat. No? Igual que passava amb el Guitart, doncs, l'iniciador és l'Odesín, el seu fill és Bonfill Odesín, el gran, diguem-ne, constructor de la Lou de Santa Coloma. Després Guillem, un fill de Santa Coloma, Bernat Guillem, hi ha el mateix procés de creació del cognom. En aquest cas, tiren de Santa Coloma, són bastant devots d'aquesta santa. Això arriba al 1252 i l'últim Santa Coloma s'ho ven a Simó de Llor. I després comença una mena de bombolla immobiliària medieval de l'època. La Corona d'Aragó estava expandint-se, conquerint territoris, i tant els nous nobles com els vells nobles, com mercaders adinerats, intentaven comprar castells, cases, grans propietats pel territori. I amb això van fer diverses compres-vendes. Algun d'aquests que apareixen aquí, com Pere de Capellades, també va comprar el castell de Cerdanyola. Vull dir que, diguem que entre uns quants potentats van començar a fer compra-venda de grans propietats. Simó de Llor, fixeu-vos com es va inflar el preu, 1.000 novetins, 1.500, 1.600, i realment això va ser una bombolla, fins a arribar a Jofre de Torre. Jofre de Torre és un personatge del que en parlaré, perquè és aquí l'actor clau de Barberà, un personatge desconegut absolutament. Ningú coneixia Jofre de Torre, penso, ningú dels que t'hagués sabut sap qui és Jofre de Torre, però Jofre de Torre és l'artífex de tot el que veureu a continuació. Aquest home és un personatge peculiar, és un cavaller, tots els altres eren cavallers, també no ho he dit per això, el Guitart, els Barberà eren cavallers, l'estat més bàsic de la noblesa, el més baix. Aquests també, Santa Coloma, també són cavallers. Jofre de Torre era cavaller, també. Els altres no, alguns sí, altres eren mercaders. Jofre de Torre era un cavaller que està documentat que va participar a la novena creuada. És la darrera creuada que va haver-hi, que va acabar com el Roseria de l'Aurora. Va ser la que va acabar amb la pèrdua de Jerusalem. No sabem si va arribar fins a Jerusalem, però sabem que va arribar fins a Tunis, el 1271. També sabem que acompanyava Pere el Gran en la conquesta de Sicília, una conquesta molt tàctica, vull dir, tota la preparació de la conquesta va ser molt pensada per despistar els exèrcits de l'època. Bé, Jofre de Torre inicia una nissaga que tindrà la casa de Santa Coloma. Tindrà una filla que no... És a dir, succeeix que tots els descendents de Jofre de Torre, curiosament, el mascle mor. Llavors, la casa queda sempre en mans de la pubilla. De manera que els van perdent contínuament i successivament, en molts pocs anys, els cognoms de les nissagues que el posseïen. És a dir, dels Torre passa als Llor, perquè sense la Torre casa amb Martín de Llor, dels Llor passa als Vilanova, per la mateixa raó, dels Vilanova passa als Rosanes, als Guimarà, etcètera. Ho veurem ara. En definitiva, va canviant el cognom, i això despista molt els historiadors, despista molt l'historiografia, perquè costa seguir el propietari de la casa. Aquesta nissaga arriba fins a l'actualitat i és l'antecessora del marquès de Barberà. Com deia abans, dels Vilanova passa als Rosanes, dels Rosanes passa al nebot, els Pinous, que són, diguem-ne, els Pinous és un llinatge, diguem-ne, dels més antics de Catalunya, un llinatge molt preocupat per la seva genealogia, molt preocupat per demostrar inclús que van acompanyar un mític Otger català quan els francs entren a Catalunya i que era l'origen del nom Catalunya. Bé, una nissaga preocupada, diguem-ne, pels orígens. Bé, el cognom canvia, al final el marquesat de la família Sarriera i fins a l'actualitat. El 1970
La casa és, bé, és adquirida per aquesta societat immobiliària que bàsicament agafa les terres i les converteix en polígons industrials. I l'any 88 l'Ajuntament de Barberà doncs, adquireix la casa, l'edifici, no les terres que ja estaven parcel·lades i promou doncs, aquesta escola taller. Com anem? Anem bé? Us heu dormit gaire? No? Bé, molt bé. Sí? Ja tenim la meitat dels castells, eh? Ja tenim molta feina feta. Ara ja, ja se'ns està acabant. Hem baixat per avall. Hem baixat, exacte. Bé, aquesta la coneixíeu molts, val? El que passa és que no sabíeu que era un castell. Eh? La Casa de la Torre o Domus de Turri, com apareix en els, com apareix en els arxius. Val? És la casa forta on s'origina la nissaga dels Torre. Val? I recordo una mica, eh? Els Barberà s'originen en el Castrum Barberano, el Santa Coloma s'originen en el Cas Santa Coloma, els Torre s'originen aquí, el que coneixeu com a Torre del Mateu. Bé, conté la capella de Sant Jaume, això és bastant novedós també, el 1280 es conserva un document de la boteria, no? De la capella de Sant Jaume, d'aquesta capella. No ho he parlat, però també es conserva un document de 1172 de la boteria de la capella de Santa Coloma, de la casa de Coloma. Tanco parèntesis. Aquesta casa, diguem-ne que tenia, estava aquí, val? I tenia les terres més o menys ocupades en aquesta zona, i tenia el Mas de la Serra com a principal, diguem-ne, contribuïdor, no? Al manteniment de tot plegat. Val? El Mas de la Serra, l'heu conegut també com a Magí Clapés, eh? I antigament era el nom més en Mas Cabot. Val? També tenia antigament aquest mas d'aquí, que és el Mas Ferrer, que ens ha arribat diguem-ne, com a Can Amiguet. Bé, Jofre de Torre també va comprar en algun moment un mas aquí, el que passa és que ja, quan ja, després es va comprar la casa de Santa Coloma, tot va quedar granat. Val? La casa de la Torre està sota la senyoria directa de la casa de Santa Coloma, això és important també. Val? Una curiositat és que a partir del segle XVI, amb un personatge que es deia Mateu de la Torre, que probablement la va comprar, o és a saber, igual era una persona, diguem-ne, que original, doncs es va invertir en lloc de Mateu de la Torre, va començar a dir la Torre del Mateu, val? I canviar el nom. Bé, qui eren els senyors de la casa de la Torre? Doncs bé, són aquests. El primer ja el coneixeu, l'Odesint, que també doncs, és l'original, és diguem l'origen de la casa de Santa Coloma. El segon, Maier Odesint, Maier, fill d'Odesint, recordeu, estem amb els cognoms patronímics, doncs és el germà del bon fill d'Odesint que va construir la casa de Santa Coloma. I a partir d'aquí doncs, trobem doncs, la formació del cognom Torre. Val? Fins a arribar a Jofre de Torre. Jofre de Torre, com us deia, no? Va a les Creuades, va a Sicília i hauria de tornar doncs, amb molt botí, probablement producte de saquejos, producte de victòries militars. No? No només es va comprar la casa de Santa Coloma, el tio torna i diu, eps, em compro la casa de Santa Coloma, que eren, diguem-ne, els amos de la meva casa. Però és que, a més, es compra les rendes i els censos del castell de Raona. Té també el domini útil del feu de Sant Fos, té el delme de Sant Pau de Riussec. O sigui, bé, comença a comprar-se coses probablement, no es pot assegurar, amb els diners que aconsegueix amb aquestes campanyes militars. La darrera membre d'aquesta nissaga és Sansa de Torre, que es casa amb un llor, un personatge bastant sinistre, per cert, Bertran de Llor. Bueno, parlarem més endavant. Bé, fins aquí la casa de la Torre i anem pel darrer castell. Bueno. No era una palomera, no era una guardiola, no era una torre d'un mas, no era un annex al castell, era un castell. Era la Domus, per ser més exacte. Val? Tot i que en algun lloc està anomenat com a castell de la Riba, els dos únics documents que he trobat, val? Que es conserva aquest castell, doncs se l'anomena Domus de Riba, val? Casa de la Riba. El llinatge que el posseïa va prendre el cognom per com es coneixia aquesta Domus, no? Riba. Aquest alou incluïa, fixeu-vos on estava més o menys posicionat, incluïa els masos Figueres i Vidal, dos masos que van acabar rònecs, les terres dels quals es van integrar a Can Altimira,
I també aquest mas d'aquí, el mas Illes, Can Armengol. Si pugeu algun dia a la torre de Can Antimira, aquesta domus de Ripa, i mireu cap avall, mireu cap al riu, veureu el mas aquí, vamos, perfecte. I segurament haurien d'obrir-se els senyors una finestra per tenir els pagesos ben controlats i que no es descarriessin. L'olou, aquest olou, hi ha tan poca informació, hi ha tan poca documentació perquè es disgrega molt aviat. Comença a disgregar-se el 1241, passen problemes econòmics i molt progressivament el que és la domus, no? La casa forta, on hi havia una nissaga de cavallers, acaba transformant-se en un mas agrícola. El 1417, ja molt aviat, ja apareix com a mas i incorporat a l'olou de Santa Coloma, i habitat per pagesos i a més. Una nota curiosa és que amb el pas dels segles, els pagesos que hi viuen es diuen Torrent, de cognom. Un d'ells, el segon, és Montserrat Palomeres. Es va seguir mas Palomeres, probablement d'aquí ve la confusió de dir-li la Palomera, no? Però realment Palomeres era el cognom d'un dels pagesos que el tenien. De fet, no era ni pagès, era mercader, era un senyor intermig, perquè després ho rellogava. I finalment el mas Altimira, que és el nom al que ha arribat a l'actualitat. Hi ha poc a dir dels senyors, del llinatge. També són cavallers, també són cavallers, i bé, i sembla que també hi ha una certa... Hi ha molta proximitat amb Jofre de Torre, apareixen firmant documents com a testimonis, apareixen els uns amb els altres, vull dir... En general, entre els cavallers, fins al 1460, semblava que hi havia bastant, deixeu-me ser simple, bon rotllo. És a dir, inclús en els testaments d'uns i altres es diuen, mira, tornis a... Els testaments comença enumerant els deutes i demanant que es paguin els deutes que el mort tenia. I en molts casos, per exemple, mor un Santa Coloma i li diu torni-se-li a l'Albert Guitart, al cavall que m'ha deixat per anar, no sé on. Bé, vull dir que sembla que hi hagi bastanta, una xarxa de bastanta col·laboració entre la classe, diguem-ne, de cavallers. Vinga, ja estem acabant. Ara veiem-ho tot junt. Això, bé, és el resum. És el resum de la història senyorada de Barberà. Això és el que ha costat tant de construir. Realment és liós, més que és liós. Estem parlant de quatre nissagues senyorials, estem parlant de quatre edificis, de quatre construccions, que evolucionen, vull dir que a més van canviant de cognom contínuament. Llavors, i a més es van comprant o venent entre elles. Resumeixo una miqueta, d'esquerra a dreta. El Castrum Barberano, tornem al Castrum Barberano, que és administrativament el més important, el que té més, el que controla el terme, per entendre'ns, la jurisdicció. I que bé, és on es formen els Barberà, des de Barberà passen els Ribes, i el 1460, cap allà, se'ls ven a Pere Ramon de Vilanova. La casa de Santa Coloma és on viuen, segurament és la de més prestigi, per les raons que siguin, però segurament és la de més prestigi, perquè quan Jofre de Torre la compra se'n va viure aquí també. I Jofre de Torre ja era castlà, a més, al Castro Marberano, però se'n va viure aquí. Llavors, probablement era la casa més maca, potser, més a saber, ja ho esbrinarem. La recerca encara no ha acabat. Bé, el 1279, com deia, Jofre de Torre, darrer, diguem-ne, penúltim, podríem dir, la seva filla, diguem-ne, encara hi és, membre de la nissaga dels Torre, doncs compra la casa de Santa Coloma i passa a ser l'amo de la casa de Santa Coloma. I pel camí, entre 1279 i 1417, aquí és més difícil precisar, doncs els Riba primer i els Plandolit després, que és també una altra nissaga de cavallers que emparenta amb una Riba, doncs acaba la senyoria, diguem-ne, acaba en mans de la casa de Santa Coloma. Això és com es va construint, com es va concentrar el patrimoni, però recordeu que la nissaga, el llinatge, que s'ho emporta tot, és el que ve de la casa de la Torre. Aquí, bé, una nota al marge, no? Aquest és una mica una... Bé, no tot està en mans dels successors de Pere Ramon de Vilanova, no tot està en mans dels marquesos. Hi ha altres senyors directes a Barberà que tenen alous, que són els que tenen terres que estableixen altres. L'església de Barberà té com a mínim un parell de masos, amb l'estintoria i el mas esport i diverses terres per les quals cobra impostos, cobra censos, a part dels impostos religiosos que paga tothom, i de les misses d'aniversari i de conyes d'aquestes que hi havia una vila.
un gran actor de Barberà és el monestir de Sant Pere de les Puelles. I a més l'origen és de l'any 1005, quan Guitart fa testament, li passa una sèrie de terres a la seva germana, que era una monja del monestir de Sant Pere de les Puelles. Això és l'origen del Mas Buscàs, que és Can Batista, del Mas Mir i el Mas Vallmoranta, que són dos masos rònecs que van acabar sota el Mas Gorgs, val? I del Mas Llopart, que encara no acabat de situar del tot. Jo crec que el comentari que faig és compte amb Can Batista. Si passegeu pel Ripoll i veieu Can Batista, la veritat és que l'estat és lamentable. Però és que pot ser que sigui l'edifici més antic de Barberà. Com a mínim el castell, sabem que el van destruir, que el van derruir i van tornar a fer, però Can Batista probablement, doncs bé, alguna peça original deu tenir. Probablement, compte que aquí amb la història mai pots assegurar res, no? Però tot m'indica. Bé, el monestir de Sant Llorenç del Munt també tenia el Mas Ors, un mas que, com comentava abans, no? va acabar disgregat, no? Entre altres masos, també rònec. L'església de Llerona també tenia terres prop del Mas Sala, que es coneix ara com a Can Viloca. L'església de Llerona probablement va entrar pels Rosanes, no? Una d'aquelles cognoms que va anar canviant, no? Era de Santa Coloma i que tenien els orígens a la Garriga. El monestir de Sant Cugat, l'església de Ripollet, l'església de Santiga, també tenia terres, no? A Barberà, amb molt menys nombre i qualitat, podríem dir-ne. Bé, i ara sí, ja per acabar, hem resolt, no?, d'aquell interrogant que presentàvem al principi, hem resolt bé, bona part del que dèiem, no?, dels quatre castells. Hem descrit els quatre castells, hem vist on estaven, hem vist els cavallers que hi vivien i com es van concentrar en tot això, però encara no hem resolt per què a la casa de Santa Coloma un bon dia se l'anomena Castell de Barberà. Bé, doncs això, aquesta va dedicada a tots aquells que pensen que la història es pot manipular, no? Però aquí realment penso que es va manipular bastant. O sigui, hi ha tres raons principals, no? Penso jo. El castrum barberano s'ensorra, això és una evidència. S'ensorra durant el segle XV i amb el pas dels segles el record desapareix, el record s'esvaeix. Es perd la memòria històrica absoluta. Es parla d'una històrica de la seva pròpia existència i de la seva ubicació. Conseqüència indirecta d'això, però també de totes les compres-vendes que hem anat veient, doncs és que un únic llinatge concentra tot el patrimoni. La jurisdicció, el terme, el domini directe sobre Barberà. I té, per tant, el poder quasi absolut, no?, per fer desfer. A més, és un llinatge que està molt a prop del poder polític català, molt a prop del poder polític de les institucions catalanes, primer dels comtes, després de les institucions. Obrim i fa la guerra amb ells, fa la guerra amb els comtes de Barcelona, però és que després està les institucions catalanes, diguem, que estan defensant, no?, les llibertats catalanes del 1714. Llavors tot això, doncs, clar, crea sinergies. No? El tema més important per entendre el canvi de nom és que, bé, quan comença el judici, l'estratègia jurídica dels defensats, no?, dels que van comprar el castell irregularment, és marejar el jutge. El maregen. I li diuen que bé, aporten proves per intentar convèncer-lo i confondre les dues construccions, el castrum barberano i la casa de Santa Coloma, per si els surt el tiro per la culata. I per què ho fan això? Perquè el castrum barberano està ensorrat i els fan dir que allò és la casa de Santa Coloma. Per si falla, però vols quedar-se el premi gros. Aquesta estratègia comença així, realment el segle XVI es veu molt clar, després, cap a la segona meitat del judici, ja abandonen aquesta tàctica perquè per algunes raons no els hi hauria funcionat. Però fixeu-vos amb aquesta referència que veig en pantalla. Diu, és que és de 1534, del començament del judici. Diu, mira, poni't que moltes i diverses vegades lo dit Vilanova ha treballat i dit als pagesos de dit terme que li diguessin casa de Santa Coloma i no castell de Barberà. I així és ver. I poni't que ja, si ha dit Vilanova, hagi volgut mudar, canviar, lo nom de castell de Barberà en casa de Santa Coloma. No l'és estat possible com fins a si s'anomena el castell de Barberà. És a dir, va intentar convèncer els pagesos que el castell diguéssim casa de Santa Coloma. En aquell moment no ho va aconseguir, però bé, tots els que sou de Barberà aquí sou la prova que ho va acabar aconseguint. I es va acabar dient castell de Barberà quan era la casa de Santa Coloma. I fins aquí la presentació.
Molt bé.